Jo no sé el número de jugadors que fitxarem aquest any. Sí que en sé dos, un porter i un central, perquè han dit tots dos que marxen. Tant Víctor Valdés com el Carles Puyol, sí que cada any hem anat complint el que necessitaven els nostres tècnics. I jo estic segur que aquest any també ho farem. I ja dic, el mínim són 60, que és el que tenim previst, però si cal retardar el devolució del sindicat a un any més, ho podem fer perfectament, ens ho podem permetre perquè el club econòmicament està fent una gestió molt bona i podríem potser dedicar tots 120 milions que tenim previstos de l'EBITDA que aquest any farem. Si es perd la consulta, què, president? Sí? Si es perd la consulta... Si es perd la consulta, doncs... No, eleccions no. Si es perd la consulta, doncs no farem la proposta Espai Barça, no la farem. El que passa que sí hi ha alguns aspectes que s'han de fer d'aquesta proposta. Si es perd la consulta, doncs segurament el Palau Blaugrana l'hem de fer perquè és una petició i una obligació que ens fa l'Eurolliga. Aleshores, la consulta la faríem a l'Assemblea per fer una inversió com el Palau Blaugrana. Però el que no faríem seria la reforma, aquesta construcció de quasi bé un nou Camp Nou, i seguiríem fent el que estem fent actualment, que és cada any el club estem gastant entre 7, 8 o 10 milions d'euros entre reparacions i manteniment del Camp Nou. Però, per tant, no hi ha eleccions si això surt, perquè això no és una votació per una directiva, sinó una votació per un club, per una proposta de club. Que queremos que Messi, que es el mejor jugador del mundo, el número 1, también sea el jugador mejor pagado. Y en eso estamos trabajando. No voy ahora a desvelar particularidades de lo que hablamos, pero sí que es algo que va a ocurrir próximamente, no sé cuándo, pero bueno, ¿por qué no sé cuándo? Porque ahora estamos muy concentrados en la competición. ¿Tenim entrenador? Sí, tenim un entrenador que té un contracte fins al 2015, que crec que ell ha dit que vol complir el contracte. Ell ha dit que el vol complir, n'estan convençuts, Bé, no tenim cap altra notícia. Ja sé que va sortir una notícia fa uns pocs dies que ell deia que marxaria, però ens va negar rotundament que ell no pensava marxar, que ell pensava complir el seu contracte.